Visita de responsables del Departament d'Educació de la ciutat francesa de Nantes per conèixer com funciona la XIE, la xarxa d'innovació educativa. L'Escola Miquel Martí i Pol de Viladecans ha obert les seves aules perquè aquesta delegació veiés en primera persona com es desenvolupa en el seu centre aquest projecte educatiu. Des de la XIE s'impulsen iniciatives enfocades als diferents cicles educatius. Per exemple, l'eina Ninus permet als alumnes d'educació infantil aprendre les primeres nocions matemàtiques de manera lúdica i interactiva. I was quite impressed by the innovative approach, by the way of organizing the participation of all the stakeholders, of course parents, but also the teachers, and with special topics very interesting, and also with new tools, especially digital and ICT. Jo crec que la XIE, la xarxa d'innovació educativa, és com un tret de sortida d'una forma de treballar que ha de ser la nostra forma de treballar, que és aquesta corresponsabilitat entre pares, entre escoles, entre alumnes, entre entitats de la ciutat, i que sabem que l'èxit educatiu només està garantit sota aquesta corresponsabilitat. Si treballem junts, això evidentment té un millor fi. Durant la visita també s'ha mostrat com les noves tecnologies s'integren en el model educatiu d'aquesta escola. Així, en les diferents classes de primària, l'aposta pel treball cooperatiu es desenvolupa a través de tauletes digitals. L'Escola Miquel Martí i Pol té un plantejament de centre inclusiu, alhora que fomenta la participació activa de les famílies en l'educació dels seus fills i filles.